Amb tots vostès, César Martínez de Obregón, director general d'Art i Continguts del Grup Focus. Bon dia. Què tal? Com esteu? Bueno, benvingudes i benvinguts a la presentació de temporada 2025-2026 del Grup Focus. Com sempre, us agraïm la vostra presència i que ens acompanyeu en el que per nosaltres és el dia més especial de l'any. Us heu fixat en el recorregut? Avui us ha costat el recorregut, però l'heu fet, fins a arribar a la vostra butaca? És curiós, però aquest és el camí que fan sempre els espectadors cada cop que entren a un teatre. Però la pregunta és en aquell moment on comença la seva experiència? És on comença el seu viatge? Nosaltres creiem que no, que aquest viatge comença avui, cada setembre. Un viatge que dura un any, una temporada. Comença obrint una revista, com si fos una guia de viatge. Al principi marcant el més destacat, però a vegades que avances comences a fer itineraris, aprofundint molt més, generant expectatives, però sobretot despertant la il·lusió. I sense saber-ho, tots junts ja hem iniciat el camí que en alguns casos és molt llarg. Encara ens sorprèn quan algú compra una entrada per d'aquí 6 mesos, expectant de poder seure a la butaca, deixar-se sorprendre, i el millor de tot és que quan marxen no s'ha acabat. Ells creuen que sí, però no s'ha acabat. Perquè el viatge continua. Dies, setmanes després, segueixen donant-li voltes, pensant, qui sap si somiant. Així que, per fi, avui torna a començar el viatge. Moltes gràcies. Amb tots vostès, Jordi González, vicepresident d'Art i Continguts del Grup Focus. Bon dia a tothom. Bé, viatjar. Quin viatge hem fet tots plegats durant aquests anys, veritat? Curiosament hem complert tots els eslògans de les companyies i agències publicitàries, no? Ells ens diuen: l'aventura comença aquí, i tant que comença aquí amb nosaltres. També ens diuen descobrir lo desconegut, i tant que l'hem descobert. També ens comenten que millorar molt, viatjar millora la ment. Això ho sabem, vosaltres ho sabeu molt bé perquè aneu de gira. I per acabar, podríem dir el que més m'agrada, que millora sobretot és el millor regal que ens pot donar la nostra ànima. L'altre dia estava amb unes veïnes que parlaven entre elles i una li va dir a l'altra: escolta, m'he descobert una forma extraordinària de viatjar. No tinc que moure gaire, no tinc que fer cues als aeroports, sempre estic envoltada d'una gent esplèndida, simpàtica i agradable. Tinc uns guies extraordinaris, fantàstics, que em porten a llocs inimaginables. A més, la relació qualitat-preu està fantàstica, encara que últimament costa una miqueta trobar places. Es veu que estan de molt d'èxit. I sobretot, ja havia sentit la temporada passada, l'any passat, s'ha demostrat aquest any científicament, ara ja es pot dir, que allarga la vida. Això ja està claríssim. Així que, què és això? Doncs això és simplement la felicitat en directe. Això és el teatre. Moltes gràcies.
anem? Al Teatre Goya, sisplau. Molt bé, anem cap allà. No t'espantis, que anem inclosos en el preu. Sí. Amb tots vostès, Josep Maria Pou, director artístic del Teatre Romea. He arribat. I a l'hora, més o menys. Algú sabria dir-me quants taxis hi ha a Barcelona, més o menys? Jo sí us ho puc dir perquè ho he mirat. 11.000. d'11.000 taxis que hi ha a Barcelona, m'havia de tocar precisament aquest, en el moment, fa 10 minuts que sortia del Romea per venir cap aquí. Bé, en qualsevol cas ha estat una alegria viatjar amb la Cubana i saber que viatjarem en el Teatre Romea amb la Cubana durant quasi 5 mesos sencers en aquest homenatge que la Cubana fa a tot el món del teatre aficionat o teatre amateur, dit d'altra manera, de tot Catalunya. Aquesta tradició de la qual, hem de ser molt sincers, venim la majoria. Quasi la majoria d'actors del cens d'actuació de Catalunya hem nascut en aquesta casa bressol del teatre d'aficionats de qualsevol poble d'arreu. L'homenatge a tots, la gent que durant molts anys segueix fent encara teatre d'aficionats arreu de Catalunya, és el que oferirà el Romea amb la Cubana al principi d'aquesta temporada. Serà un viatge fantàstic, unint-se, lògicament, al leitmotiv d'aquesta temporada de continuem un llarg viatge. He de dir que aquest amor venia en taxi. Aquest taxi que jo he vingut estava ocupat per la Cubana ocuparà el Romea durant els primers mesos, serà una molt bona ocupació i estem convençuts, o almenys aquest és el nostre desig, que la Cubana faci que estiguin ocupats també contínuament tots els taxis de Barcelona amb una única direcció que sigui cap al Romea. L'amor venia en taxi, segurament molts de vosaltres la coneixeu, molts de vosaltres l'heu fet, dels que esteu aquí, actors sobretot, també algun director, però jo he de dir que tinc els anys suficients per recordar que vaig veure en el moment en què es va estrenar en el Teatre Romea amb en Rafael Anglada interpretant el personatge protagonista. O sigui que tinc un bon record i això serà, tant per mi com per molta altra gent ja de la meva edat, un retrobament amb un cert tipus de teatre, que és la base de tot el que seguim fent des de llavors aquí a Barcelona i arreu de Catalunya. Però el viatge no s'acabarà només amb la Cubana. He de dir que el viatge del Romea aquesta temporada, ho veureu ara de seguida, per sort hem aconseguit fer un trajecte del qual ens sentim molt orgullosos, perquè després de recórrer d'alguna manera imaginàriament tots els teatres d'aficionats d'arreu de Catalunya, marxarem directament cap a l'antiga Roma. De l'antiga Roma marxarem directament cap a l'Alemanya de Fassbinder. No, perdó, farem abans una parada a la Rússia de Txékhov, passarem a l'Alemanya de Fassbinder, tornarem a casa per fer una petita parada abans a Madrid i acabarem amb un espectacle del Grec que, com és lògic, no podem encara avançar fins que no arribi el moment. Amb el desig que ens acompanyeu en aquest viatge i sobretot, amb el desig que us costi molt trobar taxi per anar al Romea. Això vol dir que els taxis de Barcelona estaran plens tots amb un sol destí, el Teatre Romea, Hospital 51. Moltes gràcies.
Amb tots vostès, Daniel Anglès, director artístic del Teatre Condal. A mi m'encanta viatjar, m'apassiona, és com una necessitat vital, el canviar el decorat, canviar l'escenari, anar a llocs que no conec, veure gent nova. Sí, és una cosa com que necessito fer i la necessito fer molt sovint. I possiblement els millors dels viatges els he fet assegut a la butaca d'un teatre. I pensava que preparar una temporada s'assembla molt a preparar un viatge. És apassionant, agafar gent, reunir-la, fer propostes, decidir el què, el com, el quan, amb qui. I crec que això és una mica el que hem estat fent i el que avui us entreguem en aquest catàleg, en aquesta revista on hi ha tota aquesta programació, com si fos el catàleg d'una de les agències de viatges on consultes cap on anar i què fer. Aquest matí, quan m'he aixecat i he agafat la revista per mirar-la i per passar una mica els nervis d'abans d'arribar fins aquí, m'han passat com 3 coses. La primera, que em passa una mica cada matí, des de fa ja moltes més setmanes de les que voldria, és que em plantejo si té sentit dedicar-me al que em dedico quan al món estan passant les coses que estan passant. I si té sentit estar fent teatre quan podria estar en un altre lloc fent altres coses. I acabo arribant a la conclusió que possiblement sí, i que des d'aquí puc ajudar o intentar ajudar a fer coses. No sé quines, però el plantejament hi és. La segona ha estat sentir-me com molt afortunat de veure tots els noms dels equips artístics i de les persones que formen part d'aquesta programació, que és un luxe tenir la complicitat de tantíssimes companyes i companys de viatge que omplen els nostres teatres amb les programacions. I la tercera que m'ha agafat és el meu primer atac de FOMO de la temporada, que acostumo a tenir-ne molts, i he agafat l'agenda i he començat a marcar-me totes les coses que no vull perdre. No sé quants de vosaltres teniu FOMO i quants ho gestioneu bé, però en tot cas espero que quan l'obriu tingueu aquesta mateixa necessitat de marcar viatges que voleu viure asseguts a les platees dels nostres teatres. Moltes gràcies i bona temporada. Amb tots vostès, Tània Brelli, directora artística de la Villarroel. Hola, molt bon dia a tothom. Vala viatges. El meu viatge va començar fa 10 anys a bord de la Villarroel, amb moltíssima il·lusió, moltes ganes i molts nervis també, com els que tinc ara. Realment no sabia on em ficava, tot i que sabia que volia programar. A la meva vida van aparèixer els calendaris en blanc, les rodes de premsa, les presentacions de temporada i les taquilles. Consultar cada matí, abans de fer el primer cafè, la quantitat de públic que vindria al teatre. Bé, bromes a part, el que sí que tenia clar és on volia arribar. Volia fer de la Villarroel un lloc, una llar, obert a tothom, als artistes, a les companyies, a les productores, als equips tècnics i al públic. Creieu-me quan us dic que ha estat un viatge molt emocionant. En aquests 10 anys ens ha passat de tot, absolutament de tot, literalment. Hem acumulat experiència, hem adquirit veterania
i hem viscut anècdotes de tota mena. Hem establert lligams que van més enllà de l'ambient professional. Els coneguts s'han convertit en amics i els amics en família. Hem viscut bons moments, de no tan bons, hem rigut, hem plorat i ha estat, per damunt de tot, una experiència molt apassionant. Una gran aventura, com només pot ser-ho al teatre. I avui, aquesta aventura, aquest cicle, torna a començar. Renovem el compromís que vaig acceptar fa 10 anys, gràcies al Daniel per fer-me la proposta, per donar-me l'oportunitat, a tots vosaltres per fer-me confiança, el compromís de continuar acollint artistes, companyies, productores i espectadors i espectadores. El compromís de caminar junts i el compromís de fer de la Villarroel un destí on quedar-s'hi una estona i tornar-hi sempre. Moltes gràcies. Endavant, vídeo. Amb tots vostès, Daniel Martínez, president del grup Focus. Autoritats, benvolguts artistes, mitjans de comunicació, patrocinadors, amigues i amics, en nom del grup Focus, vull agrair-vos la vostra presència en aquest dia tan especial. Si sempre és emocionant iniciar un viatge qualsevol, quantes emocions ens procurarà un recorregut per més de 70 destinacions, que és l'itinerari que des d'avui oferim als amants del teatre aquesta temporada. Ja us han explicat amb molt detall com serà aquest viatge i a mi m'han reservat l'honor de donar la xiulada que posi el tren en marxa. Però abans donarem comptes del tancament de la temporada passada, presentant-vos a grans trets el balanç del que ha estat el seu transcurs. De nou, hi van uns quants, un excel·lent exercici que coincideix amb el gran moment del que està gaudint el teatre a Catalunya i en el que el protagonisme de la producció i la programació del grup Focus han tingut vital importància. La temporada ha sigut fantàstica i el seu reflex en els ratis de comportament econòmics i d'activitat mostra el grau de màxima optimització de recursos i de satisfacció artística.
Entre els 4 teatres de Barcelona hem assolit una fita impensable en les perspectives establertes en els nostres pressupostos. 517.000 espectadors, 10,97 milions de recaptació. Aquest és el còmput total de Condal, Romea, la Villarroel i Goya. Superar el mig milió d'espectadors i arribar als 11 milions de recaptació marquen nous rècords i són unes xifres trampolí per enfocar un futur encara més prometedor. Hem presentat 80 espectacles en 1.488 representacions amb una mitjana de 372 representacions per teatre. En gira hem fet 379 bolos i 4 espectacles de producció pròpia han fet temporada a Madrid. El programa Cultiva't ha ofert 47 funcions amb una assistència de 20.400 estudiants. L'activitat teatral s'ha completat amb la creixent vitalitat d'Àfora en les seves diferents línies d'intervenció. Els actes que han trufat tota la temporada, des de la Fundació Romea fins al Congrés Internacional d'Espectadors de Teatre, han fruit de l'assistència i l'aprovació d'un nombrós públic que ens empeny a insistir en la nostra política d'intervenció sociocultural. Hem de destacar l'àmplia transcendència que està assolint grans teatreros que aquesta temporada ha doblat la participació d'espectadors. Mereix una menció especial constatar que hem completat els consells artístics dels diferents teatres i aprofito per agrair una tasca que ens permet tenir a prop l'opinió dels espectadors, donant més raons a les estratègies de la programació. Els 4 teatres han consolidat les seves cartelleres. Els seus directors han vetllat per la qualitat i idoneïtat de les programacions i l'equip de continguts del grup ha mostrat la seva solvència i saviesa. Els ingredients de l'èxit hi eren i els hem aprofitat, ben aprofitats, per aconseguir un consens molt prou elevat sobre l'elevada categoria artística de la nostra producció i exhibició. Una breu pinzellada sobre la resta de divisions del grup ens mostra un to de creixement generalitzat en totes les nostres activitats, amb el corresponent augment estructural en mitjans i personal fins a arribar a 392 empleats. Vam realitzar la cerimònia d'inauguració de la Copa de l'Amèrica. Hem entregat la segona temporada de la sèrie Reina Roja. Hem cobert totes les necessitats tècniques de la Caixa i del Futbol Club Barcelona i hem portat el màrqueting de Cirque du Soleil. Entre les més de 8.000 intervencions professionals en les que el grup Focus ha participat. En fi, un curs de nota, amb el que hem posat nous esglaons en la solvència professional i que ens continua esperonant en la recerca de l'excel·lència artística. Sobre aquestes premisses, hem prescrit una temporada 25-26 que augura el manteniment del creixement. Mai havíem tingut una xifra de vendes anticipades tan elevada ni tants encàrrecs emparaulats. Hem augmentat el pressupost i el nombre de produccions pròpies i aprofitant el 40 aniversari de l'empresa, que celebrarem l'any que ve, tenim en estudi una completa reestructuració de tot el grup que implicarà una millora en els mitjans organitzatius i productius i un important augment en el capítol de personal de nou. I no m'oblido del projecte Gènesis, amb la construcció d'un nou teatre
i una gran escola artística amb un inici d'obres previst pel proper gener. I tot això en temps d'incertesa globalitzada, de solituds no desitjades, de solituds excloents, d'immoralitat política. És possible que l'activitat cultural es consideri un refugi davant de tanta obscenitat. Però el món de la cultura no hem de mantenir-nos en la passivitat, ni de fugir al compromís de les nostres opinions i raonaments. Tenim l'autoritat moral que ens dona la permanent participació social i la consideració de bé públic de la nostra feina. Són raons suficients per aixecar la veu en aquelles circumstàncies en les que podem ser model i guia, com ara davant de la insuportable situació de Gaza. I ara ja és moment de posar-nos en marxa. Iniciem el viatge i ens veiem en les moltes estacions d'aquesta engrescadora ruta. Moltes gràcies per acompanyar-nos.